Primer dia d'activitat a pòdium Viladecans. El nou poliesportiu de la ciutat ha rebut des de primera hora usuaris que volien estrenar les instal·lacions i persones per tramitar l'abonament. Hem obert a les 7 del matí amb eh, normalitat eh, la instal·lació i ja des de les 7 del matí ja hi havia gent. Eh, en principi les activitats estan funcionant amb normalitat, tot el servei de sales, les dues piscines, tant l'exterior com l'interior i tenim gent a tot arreu. Està funcionant ja tot a tope. L'alcalde Carla Ruiz també ha visitat l'equipament acompanyat de la família de Joan Masgrau, primer alcalde de Viladecans després del franquisme que dona nom al centre. La veritat és que estem eh, gratament sorpresos perquè hem tingut moltes més inscripcions de les que nosaltres esperàvem de bon principi. Hem superat les 2.000 persones eh, que s'han apuntat a, al pòdium. I per altra part també avui hem aprofitat que a més era el seu aniversari per inaugurar la placa i, el, i, el, i, la, i la imatge en record de Joan Masgrau. En fi, si ell ho veiés quedaria meravellat perquè no, no s'ho esperaria i això, una cosa així molt bé, doncs està molt bé tot. Bon, ha anat molt bé i que per molts anys pugui Viladecans disfrutar-ne. Les noves instal·lacions també portaran novetats pel que fa a modalitats de pràctica esportiva. No, incorporem unes noves activitats, uns programes tancats de les Mais, que són el Body Poem, el Body Combat i el Body Balance. Ara, aquests programes són nous, són de nova creació aquí en el Baix Llobregat i els volem implantar aquí i creiem que serà un gran èxit. Per això, ara, durant aquests quatre dies, avui, divendres, dilluns i dimarts, farem unes masterclass d'aquests programes. Aquestes activitats formen part de les 125 hores setmanals d'exercici programades a Pòdium.